Té la paraula la senyora Anna. Gràcies, senyor alcalde. Primer que res, dir igualment que nosaltres també anem a votar favorablement aquesta moció. Vostès ja coneixen quina és la nostra preocupació per el sector agrícola, un sector molt castigat per la crisi, inclús abans és la crisi, però que avui per avui és el sector que més treball està donant al nostre poble i, per tant, tot allò que siga favorir-lo, assistirem nosaltres per a recolzar-lo. Però no puc passar i desaprofitar aquesta ocasió i referir-me a la menció expressa que vostès fan en la proposta i la vaig a llegir perquè després diguen que no és una interpretació particular i personal i concretament diuen que els ajuntaments com a administració més pròxima ha de fomentar les iniciatives que generen competitivitat i posicionar-se del costat d'aquest sector tan propi de la nostra comunitat. Hem de dir que això queda molt bonic en el paper, la veritat que és així, però hem de dir que això no és cert, que el nostre grup hem presentat en multitud d'ocasions moltes propostes i hem presentat iniciatives i que vostès mai n'han acceptat ninguna, sempre ni siquiera discutir-la. Sempre la seva resposta és la mateixa, el camp no és rentable. Per tant, considerem que se poden, a part d'aquestes que està molt bé, la de baixar els preus de l'electricitat per al sector este, considerem que se poden fer moltes més coses, considerem que el camp és de veres que està ferit, inclús que el camp no és rentable, jo això no ho discutiré, però sí que tinc que dir que el camp no és rentable perquè en anterioritat a aquesta crisi el camp tenia alternativa com era la construcció o era la indústria, però que avui per avui no tenim altra cosa, no tenim ni indústria ni tenim construcció, per tant el camp tenim que reinventar-lo. Jo faria una xicoteta proposta o reflexió d'alguna manera i diria que en el camp per part del nostre ajuntament també hi ha que invertir d'alguna manera. Entonces, la reflexió meva és si vostès són capaços de gastar o disposats a gastar 200.000 euros o una quantitat la que siga per a l'explotació dels garatges i a l'empresa que ho explota no ho diu bé i en canvi les partides que tenim destinades al camp són molt xicotetes. Jo penso que se poden fer coses que s'estan fent xicotetes coses, tampoc se trata de fer una redistribució agrícola ni fer grans coses, però sí que se poden fer altres coses que altres pobles estan fent i que si ens serveixen com a experiència utilitzar-les també en el nostre poble. Jo proposaria, i jo sempre que puc aquí hi ha alguna moció de l'agricultura la vaig a dir, jo una de les dues coses que considero importants seria de fer del banc de terra i una altra cosa que jo també considero important i que podíem fer és que oferir una formació professional d'agricultura per als joves. I ja està, simplement dir que jo vaig aprovar, anem a votar favorablement aquesta moció, però no podia deixar de dir aquesta consideració. Gràcies, senyor alcalde. Molt bé, gràcies. Alguna intervenció més? Té la paraula la senyora Anna. Bueno, jo seré breu i simplement contestant-li al company que li tinc molta estima, el senyor Mariano, dir-li que és de veres que jo no dic que per part de l'Ajuntament dic que no s'hagin fent coses, jo l'únic que proposo és que no podem consentir que la nostra riquesa, com és l'agrària, vaig a morir-se. O sigui que per ahir anava la meva intervenció i que hem de fer moltes més coses perquè sí que n'hi ha iniciatives per a reinventar un poc l'agricultura. Simplement era per això. Gràcies. Molt bé, gràcies.